Benvinguts a l'Institut de Llengües. En aquesta breu presentació us explicarem l'oferta específica de serveis i recursos per al curs 2023-2024 i ara que comenceu els estudis destacarem algun aspecte que hauríeu de tindre en compte, com ara l'acreditació de coneixements de llengües. De tots els serveis que posem a la vostra disposició, l'Escola d'Idiomes és el que segurament tindreu més present durant aquests anys, tant pel que fa a l'aprenentatge de llengües com per a l'acreditació de coneixements amb exàmens oficials. Si voleu practicar llengües, teniu iniciatives com la borsa d'intercanvi lingüístic, activitats complementàries fora de l'aula o el voluntariat lingüístic. A més, si us convé, també podeu accedir a un servei de correcció i traducció de textos en diferents llengües. A l'hora d'aprendre llengües trobareu cursos amb diferents característiques, cursos presencials, cursos en línia, cursos semipresencials, amb una sessió a l'aula i feina autònoma, o formació amb autoaprenentatge, totalment autònoma. Aquest any acadèmic oferirem cursos d'alemany, anglès, castellà, català, francès, italià, llengua de signes catalana, occità, portuguès, rus i xinès. Aquests cursos poden ser de llengua general, amb diversos nivells, o de llenguatges d'especialitat. Per regla general, els cursos de nivell són anuals, excepte els de castellà i de català, que són semestrals. Podeu fer la inscripció a www.udl.cat/Institut de Llengües, on trobareu informació detallada de cada curs i els requisits per matricular-s'hi. No oblideu anar visitant el nostre web, perquè regularment hi trobareu cursos nous, per exemple, de preparació per a exàmens oficials, de conversa, de llenguatge d'especialitat, etc. Si voleu optar per una formació totalment en línia, us oferim autoformació per mitjà de la plataforma Dexway, amb la qual tindreu accés als materials durant 12 mesos perquè pugueu anar progressant al vostre ritme. Les llengües a les quals us podeu inscriure són l'alemany, l'anglès, el castellà, el francès, l'italià, el portuguès i el rus. Aquesta formació inclou tests al final de cada unitat per a la revisió del progrés individual. Si voleu obtindre una acreditació oficial, haureu de fer un examen per lliure, per la qual cosa us recomanem que la complementeu, per exemple, amb un curs de preparació per a l'examen. Trobareu més informació sobre la dedicació que demana cada nivell i les característiques de les plataformes al web de l'Institut de Llengües. Per accedir als cursos, excepte si es tracta de cursos de nivell A1 inicials, cal aportar un certificat acreditatiu d'estar en possessió del nivell anterior al que es vol cursar, o, si no se'n té cap, fer una prova de col·locació. A la informació per a la preinscripció trobareu les dates de les proves de col·locació programades i l'enllaç per reservar dia i hora. Si necessiteu fer una prova per accedir a algun dels nostres cursos quan s'han acabat les dates previstes, poseu-vos en contacte amb nosaltres per correu electrònic. A partir del 5 de setembre podeu fer la inscripció, en línia, a través dels enllaços que trobareu a la pàgina web. Aquesta matriculació es pot fer fins a 15 dies després de l'inici del curs. La GAUR convoca ajuts perquè els estudiants facin cursos o exàmens de terceres llengües. Si heu tingut una beca per a estudis postobligatoris o una beca equitat, a més, podeu matricular-vos gratuïtament a un curs de nivell A2, B1, B2.1 o B2.2 d'una tercera llengua. Si aquest primer any el voleu dedicar a situar-vos i centrar-vos en el grau, aprofiteu la informació que posem al vostre abast per planificar amb temps el vostre currículum lingüístic en el període que duren els estudis. L'Institut de Llengües ofereix la possibilitat d'acreditar els coneixements lingüístics tant a través d'exàmens propis o de certificats dels quals la UDL és centre examinador, com mitjançant la col·laboració amb diferents institucions. La borsa d'intercanvi lingüístic ofereix la possibilitat de conversar en diferents llengües. La idea és posar en contacte les persones que dominen l'anglès, l'italià, l'alemany, etc., amb d'altres per conversar amb elles en aquestes llengües a canvi de conversa en català o castellà. Tant es poden formar parelles com grups per practicar aquestes llengües, i les trobades poden ser presencials o virtuals. Habitualment programem activitats en terceres llengües fora de l'aula,
obertes a l'alumnat de l'Institut de Llengües, a tota la comunitat universitària o als integrants de la borsa d'intercanvi lingüístic. Aquestes activitats poden ser sopars lingüístics, sortides culturals, trobades per practicar llengües. El voluntariat lingüístic de la UDL va néixer amb la intenció d'ajudar els estudiants no catalanoparlants, majoritàriament procedents d'altres països, a integrar-se a la UDL, a la ciutat i a la llengua i cultura catalanes. En pot formar part qualsevol membre de la comunitat universitària, però el col·lectiu que en pot gaudir més són els estudiants, perquè són els qui tenen el contacte directe amb els estudiants forans i els poden ajudar en la resolució de les seues necessitats. Tingueu present que participar activament en el voluntariat lingüístic és un mèrit a l'hora de sol·licitar una plaça de mobilitat. Els estudiants que acaben d'arribar a la universitat que necessiten ajuda per aprendre català i per conèixer millor la cultura catalana poden recórrer al voluntariat lingüístic. La normativa de la universitat estableix que els estudiants han d'acreditar, en acabar els estudis, coneixements d'una tercera llengua com a mínim d'un nivell B1. Concretament, l'acreditació es pot fer d'alguna d'aquestes 4 llengües: alemany, anglès, francès o italià. L'acreditació es gestiona des de la vostra facultat o escola i s'ha de fer mitjançant algun dels procediments que recull la normativa, com per exemple la presentació d'un certificat reconegut. Si voleu saber més detalls d'aquest requisit i els mecanismes previstos per complir-lo o consultar la llista de certificats reconeguts, entreu al web específic www.udl.cat/L3. Si teniu un certificat de nivell B1 o superior reconegut, presenteu-lo a la secretaria del vostre centre i ja tindreu feina feta i us podreu centrar en altres coses. Si no teniu acreditat el nivell B1, podeu, per exemple, apuntar-vos a un curs o fer un examen per lliure. Us recordem que podeu fer els exàmens o els cursos a l'Institut de Llengües o en qualsevol altre lloc, sempre que tingueu la certesa que obtindreu un certificat reconegut per la universitat. Podeu accedir a ajuts perquè la matrícula a un curs o la inscripció a un examen us costi ben poc. D'una banda, hi ha el programa Parla 3, a través de la GAUR de la Generalitat, i de l'altra, ajuts complementaris de la UDL. Trobareu més informació a aprengidiomes.cat i al web de la Unitat d'Informació i Orientació Universitària de la UDL. Podeu trobar-nos al campus de Cappont. Us animem que consulteu el nostre web, on trobareu la informació que necessiteu i podreu accedir a tràmits com ara la inscripció als cursos. Per a qualsevol altra gestió administrativa o per demanar informació que no trobeu al web, és preferible que ens truqueu al telèfon 973 00 35 42 o ens escriviu a il.secretaria@udl.cat. També ens podeu seguir a les principals xarxes socials. Esperem que tingueu un curs 2023-2024 ben profitós.